Espera que esperarem a que aterri un, per veure com ho fa. Ei, senyor, com ho sigui aquí? Ahí, ¿eh? Com ha quedat? Mira a veure com ha quedat, perquè m'he fet una cara. Ramon, per què lleves Està enfocada. Està enfocada? Doncs para ver. Ah, sí, sí, hostia. Queridos hermanos. ¿Me dejarás que le vas a confesar? Ya. Con las dos, con las dos. ¿Me vas a confesar? Oye, ¿me vas a confesar que vivo en pecado, nene? No, tampoco te pasa. Quan és l'hora de pagar, no hi havia un bitllet. I quan em porta el dolço sencer. I no me'n vaig Perquè tornar. jo tindré que canviar peces. Em deia un mercadillo a la del costat, no? Li van fotre? Li deixen les claus Però a la Judit. és que no ens vam adonar, només estàvem les dues allà. Bueno, Li Va podríem... vindre el cambrer i jo 80, dic, jo. Tens les claus del cotxe, aquest? Sí. Perquè un dels regals va en el teu cotxe. Es que no te lo pude traer. Dame clave de tu boca, está mi boca. Si tú me das el clave que llevas en la boquita, yo te daré un cascabel, te lo prometo, gordita. Clavelín, clavelín, clavelín. No te creas que ya no te quiero, es que no te lo pude echar. Què som? Sí, anem vestits de... Perdularis. Cantarem amb moltes felicitats, però al to, Eso soy gitano y tengo sangre de reyes que no... en la Hola. Es que tengo arte. Salí de Cuba, dejé mi amor Yo somos si fue en Cali. y de Cuba. Moltes felicitats et deseja Miquel. Moltes felicitats. Moltes felicitats et deseja Miquel. Moltes felicitats. Però si no es pot, ella no ens pot
Ah, toca a mi. Clavelitas, doradas y cualquier rico. Guitarra, solíem cantar, Visca Catalunya, visca el català, visca el català, visca el català. Vam cantar fatal, hòstia. Ah, 5 són. 5 són els enanos perillosos. Portes la cinta. La faja. Se mueve la faja. ¿Qué faja? On estan nanos? Que se nos hace ser de noche. Enanos, ¿dónde están los enanos? Yo no he visto cap d'enanos. Hi ha un enanito allá, pero con unos huevos así de grandes. Pinchina. Las pinchinas. Con la musiquilla de fondo. ¿A la piscina? La piscina. Ojo, ojo. No vayas tan lluny, Miguel, que tiene 65, vigila. A veure, per on pots baixar? Un regalito. Un regal. Un regal de camí. I un paper. Si no sé res. A veure, on estàs? Com que has dit el cotxe, Tres trams de vida. On descansen potser on dormen. Non, c'était pas que je l'amour, tu m'énerves là. Non, on va aller en train de m'énerver. Tu dois aller dans les balances, tu vas aller voir. Una regaladita. És aquesta? Va, sí. Ah, no, està obert, em sembla. Trenco el vidre. Molt bé. La princesa del Segre té un pèsol sota el matalàs. Què? Què? Ui! Un paquet! Toma, partida de goma. uau! Això pesa, Xuculateta, jo tenia una tableta que em feia molt feliç. A partir d'ara, jo jugaré amb la tableta. No em baixaré mai més la bragueta. Amb la tableta. La tableta no és precisament xocolateta. La tableta no és precisament xocolateta. Oh, és la poma, la poma! No, blanquet, tu. Sense pijateta, no? És de xocolata amb llet. La tableta Molt bé, moltes gràcies. Però no deu xocolateta de llet. Suposo que no. Que no funciona. No, és com una reproducció. Jo crec que sí, que sí, que és allò que t'ha Je serai pas des 20 ans. Et je serai sans retourner l'adolescent Que has choisi. Chaque jour, toute une Eternité d'amour. d'amour. Que nous serons pendant m'oublie. Així tenia que acabar les cançons del dia. Ho heu guardat o no? Aquí en la bossa. No. Dani. Un altre traulet? Un altre traulet?
Però en tens una altra? Sí, no. I al final... Bufera! Estàs present. Y cantaba yo, y así de mi amor la razón de mi vida éramos tan jóvenes, cantadas. Sí, la música, claro, porque en inglés la otra. Así.